El Mallorca pareix que ha entrat en una alarmant crisi de joc i de resultats. Ho mostra aquest empat a un d'ahir, hora baixa, davant el Leganés, un dels darrers classificats de la categoria. Un empat totalment just davant l'equip madrileny. Són jugades de la primera part on la defensa del Mallorca es va haver d'emplear a fons, com per exemple en aquesta acció que Julián Ronda evita la rematada del davanter de l'equip madrileny. Aquesta acció ha estat un cop de cap de Mestre que reapareixia l'equip titular davant un empipat estòssic. Mestre es disculpa. Després d'aquesta acció vendria l'únic gol del Mallorca. La pilota la fica estòssic, no arriba Juan Sánchez i Milojevic, lliure de marca, fa l'1-0, minut 20 de la primera part, l'acció repetida, com Milojevic, aquesta vegada sí, a plaer, marca l'1-0. En aquesta acció es va pitar fora de joc per entrada antireglamentària de Juan Sánchez, un jugador que no està atravessant precisament per un bon moment de forma. Ahir no va estar gens afortunat. En el minut 28, aquesta jugada perillosíssima, rematada d'Antonio, Prats i Pedraza, en darrera instància, envia a córner. El Leganés, per tant, va tenir naturalment les seves opcions, com aquesta, encara que l'acció va ser anul·lada per un clar fora de joc de Vivar. En aquesta acció també Miró Pastor va assenyalar fora de joc d'Estòssic. Era el minut 18 de la segona part. I veureu ara possiblement la millor jugada d'aquesta segona part. Excel·lent passada d'Àngel Pedraza damunt Milojevic, que se'n va molt bé de Juanma, però no pot salvar la sortida d'Aguilera. Era el minut 35. I en el 43 i mig, atenció, l'empat del Leganés. La pilota queda morta, ningú pareix que s'atreveix a tocar-la i Peces empata. Era l'1-1 definitiu.